La setmana de Gran Premi de Fórmula 1 no tan sols omple els hotels del Vallès Oriental, també tots els de Barcelona i del Maresme. Però és que la dimensió d'un esdeveniment com aquest encara va més enllà d'aquesta setmana. El gremi d'hotelers del Vallès Oriental calcula que si es perdés també caurien al voltant de 500 llocs de feina directa. Això sense comptar els indirectes, restauració, lloguer de vehicles, turisme de compres, i la llista podria continuar. I és que en 30 anys de Fórmula 1 a Montmeló s'ha creat un ecosistema d'activitat que van en paral·lel al Gran Premi i que també es podrien anar perdent. Hi ha moltes carreres, que segur, la DTM, per exemple, doncs que segurament si tu no tens Fórmula 1 doncs també ho perdries. O sigui, la imatge, el màrqueting, la marca, hi ha com un ecosistema. Per tant, és una taca d'oli que genera tota una sèrie d'entramat econòmic que, home, és complicat perquè anirien caient coses, com un efecte dominó, anirien caient carreres, anirien caient coses i tindríem una instal·lació aquí que de sobte l'hauríem de repensar i bueno, home, seria un terratrèmol important, eh? Ho comparen a la SEAT, que sempre genera preocupació per si algun dia tanca. I sobre les veus crítiques amb el circuit, es reclama pensar en els llocs de treball que donen feina a moltes famílies. A vegades es parla d'un cert sector doncs, com un esport elitista, que bueno, pel pilot sí que ho és, d'elitista, però la resta de gent que treballa al voltant d'això, és dir, el circuit, quan hi ha carrera, hi ha 2.000 persones treballant-hi. No té res d'elitista, això. El sector, tot i això, està tranquil, ja que hi ha contracte vigent per 3 anys més. L'anunci d'un nou Gran Premi a Madrid és el que ha tornat a activar les alarmes davant una possibilitat que, de complir-se, qualifiquen de terrabastall, com a mínim pels hotels més propers al circuit. Seria un cop molt fort perquè fa 30 anys que la Fórmula 1 està aquí, perquè tot això significa una estabilitat, significa molta gent que ja fa molts anys que treballa aquí, que té uns fills aquí, que els educa aquí, etc. I per tant, doncs, i tot el que significa això, no? Per tant, generar aquests dubtes i generar el fet de que podés perdre això, doncs, home, per molts llocs de feina del sector hoteler seria realment molt problemàtic, perquè s'haurien d'ajustar plantilles, hotels que tancarien. Fa un temps, cada any, el circuit de Montmeló acollia mitja dotzena d'entrenaments de la Fórmula 1. Avui en dia s'han traslladat als països del Pròxim Orient.